Ha sigut molt complicat, si tenia en compte que la Marín viu a París, hem estat parats sense poder pràcticament 6 mesos. I a més ara cada vegada que fem viatges, les PCRs, sempre és complicat, els permisos, clar, és molt més difícil ara. Aviam, hi ha oportunitats, sí, però realment la cosa està molt més complicada ara mateix, perquè hem de comptar que hi ha molts programadors que estan reubicant molts concerts de la temporada passada, amb la qual això vol dir que aquest any hi ha moltes menys oportunitats de tocar. No només això, sinó que ara per la crisi hi ha temporades de concert que estan desapareixent.